Dani Pedrosa serà demà qui surti del primer lloc de la grella al Gran Premi de Catalunya. El pilot d'Honda ha marcat el millor temps, seguit de ben a prop del mallorquí Jorge Lorenzo. El pilot de Yamaha, que ha aturat el crono només una dècima de Pedrosa, continua amb la millora que ja vàrem veure a Mugello i promet guerra a Montmeló. Marc Márquez ha marcat el tercer millor temps després de caure els darrers segons de la cursa.